opcions. Però bueno, la bona és aquesta. Aquesta és la meva, sí. El poble nou, que és on hi havia el vapor, l'empresa del Lluís, que era just abans del joc, era abans de que... Sí, el poble nou... Era tot ple de fàbriques, era ple de fàbriques. Era fàbrica. I carrerons, sí. Sempre ens movíem nosaltres, els proveïdors, sempre anaves tu amb la caixa a buscar això, a buscar allò, a buscar allà, sempre. Això és interessant perquè quan vas als llocs veus moltes coses moltes vegades, que si estàs a casa davant de l'ordinador... Quan anàvem als tallers ens fixàvem coses que havia de dir. Quan t'has de fer servir el que trobes i projectar, fer productes amb el que trobes, bueno, és una altra manera de projectar que també... Home, evidentment fer-ho sempre, doncs no... La gènesi de la Fricolí és molt fàcil d'explicar. Tots han tingut la lampareta de la pantalla amb el braç aquell, flexible, sí. I el peu, el flexo aquell, típic d'estudiant. Sí. A mi sempre m'havia agradat això, era un objecte que era rodó, no? Però vaig pensar, quina llàstima que això no t'ho puguis, tingui més prestació. I aleshores això vaig voler lliurar aquesta pantalla i posar-li aquest mecanisme. I ho vaig anar trobant d'una manera, diguéssim, la idea em va sortir de bullona. Perquè aquesta pinça, que la venia a Valius, vaig veure que podia agafar dues coses, vaig trobar la gent. La pinça d'agafar-me dos, les encarava, i aquí les rebronava. I això m'ho feia un noi a casa seva, que amb una empresa important vaig dir si no ho podien fer i el dueño va dir no estamos para esto, pues otros, no sé què, no sé quantos. No va venir un obrer i va dir, yo esto se lo puedo hacer en casa. I llavors jo li portava capses de pizzas i ell les soldava. Ell les renovava i les tornava renovades. Funiculí està dintre la lletra d'una cançó napolitana. Funiculí, funiculí, no sé què, funiculí, funiculà. Per altra part, també el funiculí és molt problemàtic pel funicular. Jo havia pensat sempre que era pel funicular. El funicular del Tibidabo i el de Montjuïc. Perquè com és d'aquesta cosa que puja i baixa, vas pensar, mira, el funiculí... Això és, no sé, mecànica, es diu una acció funicular. Ja. Entens? Jo quan feia làmperes no feia làmperes a la moda. Jo feia làmperes per il·luminar i perquè m'agradaven a mi i perquè veia que dintre d'una casa no eren agressives. Vaig conèixer una senyora que va dir, per mi era un turment planxar, com per tothom. És un horror planxar. Diu, però amb aquesta làmpara m'ha solucionat bastant, perquè veig perfectament el que planxo. Ja, se la fotia aquí. Se l'acostava. Llavors, és clar, tenia l'altura perfecta de la posta de planxar. M'agraden les coses senzilles. I sobretot, per tenir-ho a casa, tenir baluernes estranyes. Clar, bueno, que és una altra. És un horror, no? Tu has vist la casa que jo tinc. Però al final és aquest punt estètic... Però sense cansar-te la visió de l'espai interior. Al final el temps és el que dona la raó a les coses, als objectes. La meva obsessió era aquesta sempre, sempre fer coses senzilles, que és el que tu m'havies transmès. Treure i deixar sempre. Els canvis que hem fet és que la pantalla Lluís l'aprofitava d'un flexo, com ell t'ha dit. Llavors ell comprava una pantalla que ja venia feta. Tota la matriceria és nova, tota la pantalla és nova. I la làmpara queda completament a dintre, amagada, perquè abans sortia una mica. Sortia una mica. L'hem fet un pèl més gran perquè entri millor la bombeta i hem fet la base més gran. I a partir d'aquí tot l'altre és exactament igual. Completament recte. I també estic molt content d'aquesta làmpara, és la idea aquesta. De la goma, sí. De la goma, que llavors era diferent, ara ja és xina. És la mateixa goma, el que passa que ara l'hem fet més gran, perquè el que sí que vam fer és fer la base una mica més gran. Això a molta gent li va agradar molt, perquè hi ha una bossa, això no. Home, el que passa que la taula potser no està recta, no? Les empreses importants, en tant en tant, ressusciten coses antigues del seu catàleg i les actualitzen. I això vol dir un component cultural dintre l'empresa. I només ho tenen les empreses, diguéssim, que tenen aquest component cultural, són les empreses bones. La reedició del producte no ha estat tan sols perquè volem fer una reedició per un tema marketingià. Nosaltres hem fet la reedició del producte perquè hi creiem, principalment. Però els canvis que hi ha són aquests. De fet, no hi ha cap canvi. Perquè tot el sistema de la pinça és exactament igual, tot és igual. Ja està. Això és la funicula. Thank you.
Mm-hmm.